Associació d'Art Teràpia Olot. Som una associació molt jove, perquè tenim 1 any i mig de vida, més o menys, però estem treballant amb ganes, amb il·lusió, i l'any passat vam fer la primera jornada d'Art Teràpia Olot. Va tenir bona participació. Nosaltres amb la FES dèiem, bueno, doncs ha sigut un èxit, perquè és una disciplina molt nova. Aquest any ens hem animat a repetir i anar una mica més enllà. Una mica més enllà seria aquest tema de dirigir-ho també als professionals. Sí que és important saber que les jornades s'organitzen des d'Altrar, que és l'associació d'aquí a Olot, també en relació amb Grefart, que és Associació Professionals d'Art Terapeutes. La FES, tot el que poden i tot el que necessitem. Què més? El tema aquest de que anem una mica més enllà. El dia 9 i 10 de novembre està obert al públic en general i durant més o menys un mes, una mica abans de les jornades i una mica després, anem directament a les institucions, amb diferents institucions, a treballar amb els professionals. Hem parlat, per exemple, amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, amb la Fageda d'en Jordà, amb l'Hospital Sant Jaume, els que tenim concretats, i l'agrupament Escolta Nostra Dona d'Altura. Les jornades estan reconegudes també com a formació permanent pel Departament d'Ensenyament i per la UOC. A veure, aquestes jornades, l'objectiu que pretén, aportar aquestes jornades a Olot. Portem a Girona fent jornades durant 4 anys, l'art teràpia a nivell estatal i a Catalunya concretament comença a consolidar-se com una eina potent, decisiva, de treball amb les persones. I bé, resulta que a Olot també hi ha un petit col·lectiu de persones interessades i professionals, que per això hem creat l'associació Altrart a Olot, en què ens interessa molt de poder-ho portar a la ciutat d'Olot. Per això seguim amb aquest format de les jornades, que és un format d'alguna manera petit, per donar-vos una formació de 15 hores, els dies 9 i 10 de novembre, en què les persones que hi participen poden passar per una experiència pràctica i vivencial del que és un treball o un procés de taller art terapèutic i després, a més, poder escoltar a professionals art terapeutes amb la seva feina, amb presentacions de casos i treballs ja realitzats en persones, conèixer d'aquest mètode perquè després, si més no, ho coneixen, es puguin acostar, interessar i si cal, després ja la gent ja demanarà més, com m'ha passat a vegades, més informació de voler entrar en aquest tipus de treball. Des de fa 7 anys a la Universitat de Girona s'està portant, l'associació Grefart s'està portant el postgrau d'art teràpia a la Universitat de Girona i des de fa 6 anys el màster integratiu en art teràpia, que també és un títol propi de la UDG. Ho dic perquè aquest tema a nivell Catalunya té molt interès, és una cosa que portem molts anys en formació, donant formació, perquè hi ha molts professionals que es veuen mancats de recursos i busquen altres formes. I una de les formes que nosaltres podem aportar és l'art teràpia. L'art teràpia, en el fons, és un mètode que va arribar a Espanya fa uns 12 o 13 anys, és molt jove i pel jove que és ha fet un recorregut bastant important. Tenim models a Anglaterra, que ja és una professió, està consolidat, entra dins el sistema sanitari per la seguretat social, als Estats Units, a tots els hospitals hi ha art terapeutes, és un model de professió ja consolidada i aquí estem treballant perquè això pugui ser. I dins de tot aquest marc tan ampli anem un lot amb les jornades, que ens va semblar un format interessant i realment va tenir molt bona rebuda l'any passat, va haver-hi molta participació,
Hi va haver algun seguiment també després de persones interessades i és el que ens ha impulsat a seguir, no? A seguir. Més ampli també en aquest sentit que deia la Clara, de dirigir-nos a professionals i poder anar a la mateixa institució a poder fer una presentació de l'art-teràpia i passar, si les que han decidit que sí, per una experiència pràctica. Llavors, tots els professionals del Consorci coneixeran de l'art-teràpia, els professionals de l'hospital, els professionals de la cooperativa La Fageda, els professionals dels escoltes, tots aquests que ens han confirmat tindran aquest coneixement. I si volen, perquè serà una acció molt puntual, després aquestes persones, aquests professionals, si els interessa una mica més, tindran les jornades 9 i 10 de novembre per poder tenir aquest treball de 15 hores ja molt més de formació, ja serà més un treball de formació. També tenim, amb aquesta amplitud, portarem una exposició a l'hospital, a les consultes externes, a l'entrada pel carrer Sant Rafel. Es muntarà una exposició de 2 processos de treball amb art-teràpia, perquè l'art-teràpia el que parla és del procés creatiu, no podem parlar massa d'una obra final, no és un treball expressiu, sinó que és un treball de procés creatiu, on la persona pot desenvolupar les seves capacitats curatives i creatives dins un procés d'art terapèutic. Llavors, a l'hospital hi haurà l'exposició de 2 casos, en què ja es veu una mica i s'explica, perquè s'ha d'explicar, no pot anar la producció artística per una banda sola, ha d'anar amb una explicació per saber quina vinculació hi ha amb aquella producció, amb la persona i amb el professional que porta, i hi haurà l'exposició de 2 casos, un amb salut mental i l'altre de gent gran, del col·lectiu de gent gran. I això ho trobarem a l'Hospital Sant Jaume d'Olot. I bé, crec que ho hem dit bastant tot.